Tres platges de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant llueixen ja la bandera blava, la de l'Arenal, la de la Punta del Riu i la del Torn. Aquestes platges i el port esportiu de l'Hospitalet de l'Infant han obtingut un any més aquest distintiu que atorga un Tribunal Internacional de la Fundació d'Educació Ambiental amb la col·laboració de l'Associació d'Educació Ambiental i del Consumidor que gestiona la campanya a l'Estat espanyol. L'acte oficial d'issada de la bandera blava a les platges va tenir lloc aquest dissabte 16 de juny al matí a la platja del Torn i van a càrrec de l'alcalde Alfons García i de la regidora de Turisme Elidia López acompanyats per diversos representants municipals. És un reconeixement que arreu d'Europa doncs, estem molt valorat. Tindre aquestes banderes vol dir que has treballat perquè hi hagi un bon treball mediambiental a totes les platges i hi ha uns requisits, evidentment, que necessites complir per poder tenir aquest distintiu. I tenir-lo vol dir que has treballat amb el tema mediambiental, tema de passeres, tema d'accessibilitat. Són molts requisits, costa molt de fer-lo, treballem tot l'any per poder tenir-lo i hem tornat a renovar. López ens va explicar també que des de la regidoria es continua lluitant per aconseguir la bandera blava a la platja de l'Almadrava. El fet de no poder disposar d'ella un any més és degut a l'impacte visual que ocasiona la presència pròxima de la central nuclear. Tot i això, disposa d'altres distintius com són lemes o l'ecoplayas. D'altra banda, el sender litoral del Junquet ha tornat a renovar enguany el guardó que va obtenir l'any passat per primera vegada, el de Sender Blau. Es tracta d'un distintiu de qualitat que atorga l'Associació d'Educació Ambiental i del Consumidor amb el suport de la Fundació Biodiversitat del Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient amb l'objectiu de promoure el desenvolupament sostenible de les zones litorals mitjançant el compliment d'uns criteris de qualitat que garanteixin la preservació i millora de les condicions ambientals existents, la seguretat i facilitat d'ús per als visitants i una gestió integrada i coherent dels valors naturals, històrics, culturals i etnogràfics que conformen el patrimoni litoral. El sender litoral del Jonquet és un sender de baixa dificultat que uneix dues platges de bandera blava, la de l'Arenal i la del Torn, a l'Hospitalet de l'Infant.